al darrer programa us preguntava què faríeu si trobàveu una xarxa de pescador abandonada. La duríeu a un contenidor de rebuig perquè no es poden reciclar o les duríeu a algun lloc perquè les reciclessin? La resposta correcta és dur-les a algun lloc perquè les reciclin, però no les podeu dur al contenidor groc de sota casa vostra. No, les xarxes de pescador abandonades s'han de portar als ports. Allà hi tenen contenidors grans on les ajunten totes. D'allà les porten a plantes de reciclatge i les transformen. Les transformen en noves xarxes de pescadors, en altres plàstics o inclús en nylon. I d'allà, teixit per fer-ne roba. I ara us deixo amb una nova aventura. Després de tantes aventures, per fi podem gaudir d'un menjar de Nadal tranquil i a casa. Eh, Cali? Vinga, menja. Menja, menja. No m'ho puc creure. Atenció, atenció! Un cable que porta electricitat al poble d'Arties i el seu arbre de Nadal ha deixat de funcionar. Enviem la localització d'on s'ha detectat l'avaria. Necessitem un voluntari que pugui anar-lo a arreglar abans no es faci de nit. Ostres, l'arbre d'Arties és famosíssim i, Cali, no podem deixar els nens sense llums de Nadal de l'arbre, oi? Ja sabeu què toca ara, no? Tenim una nova missió. Som la Lara i la Cali. Hem viscut tota la vida als Pirineus. Hem escalat les parets més difícils. Hem baixat els rius més salvatges. I hem pujat als pics més alts. Ens encanta ajudar els altres i viure aventures bestials. I ara volem que tu també ens hi acompanyis. T'hi apuntes? L'aventura d'avui té lloc a la Vall d'Aran, una zona que, com ja sabeu, és a la frontera entre l'Aragó i França, ben al nord. Allà hi trobem les muntanyes més fredes de Catalunya. Ara, a l'hivern, estem a temperatura sota zero. I, evidentment, moure's per aquí no és gens fàcil, perquè està tot nevat. Que fort! Fliparem! Han baixat moltíssim les temperatures. De fet, estem sota zero. I a sobre hi ha tempesta i molta neu. Re, això s'arregla amb bones capes d'abric, bon material i recordeu, abans de sortir a la muntanya i viure una aventura, mireu la previsió meteorològica. Quina roba necessiteu, quin temps ve i va, sortiu ben preparats. Segons el mapa, han detectat l'avaria en aquest punt. Això no està molt lluny d'aquí. Però tot el recorregut és camps a través, amb muntanyes altes entremig i passos que poden ser complicats per culpa de la neu. Per sort, crec que tinc tot el material que podem necessitar. A més de tot el material que duc sempre, la corda, el casc, la manta tèrmica, la farmaciola, el menjar, l'aigua, tot, avui, porto tot això. Que us sembla aparatós? Que és molt material? Doncs imagineu-vos, perquè tot això i molt més és el que es necessita per anar a la muntanya a l'hivern. Els trineus no són imprescindibles, però sempre van bé per carregar coses i passar-nos-ho bé. Aleshores, portem uns grampons, que són com una mena de ganivets que s'enganxen als peus i així t'enganxes a la neu.
Les raquetes, que s'assemblen una mica als grampons, perquè també porten una mena de claus a les soles. Però en aquest cas són per no enfonsar-nos quan anem per la neu. Els cordinos sempre són indispensables. Per qualsevol cosa, per lligar la cali, per lligar el material, pel que sigui, sempre van bé. Els piolets, que són com uns ganivets immensos, molt llargs, molt grans, i que hem de saber com funcionen, perquè això ens permet clavar-nos al gel i a la neu dura. Els esquís, que és la meva part preferida de tot el material. I, òbviament, els pals. Avui serà la primera missió que no hauré de ni caminar ni córrer, perquè tinc el trineu i tinc la cali. Aleshores faré com fan al Pol Nord. Cali, vine. Espera't. Quieta. La cali em portarà a mi i el material amb el trineu. I ja hi som. Anem. Va. A veure, va, anem. Busca menjar. Porta'm el pal. Busca el cèrvol. Vinga al nord. No l'enganyo pas. Al final ens tocarà caminar. Cali, anem. Caminar per la neu no és fàcil. Els peus s'enfonsen, el camí rellisca, cada pas és incert i tota la càrrega que portem no facilita precisament la missió. El camí s'està complicant massa. Ha arribat el moment de treure el material tècnic, que per això el portem. On està el meu material? Molt bé, Cali. Tu creus que hem d'anar amb raquetes? Material recuperat. Vinga. Escollir raquetes ha estat una bona idea. Ara avanço, àgil i amb molta seguretat. Cali! Caminar amb raquetes és un esport facilíssim. Si mai us ve de gust provar-ho, no necessitareu gaire estona per aprendre'n. Això sí, important, porteu bastons per ajudar-vos. Caminar sobre la neu sempre és més complicat que sobre l'asfalt. Tant les raquetes com els esquís són per lliscar per sobre la neu. En realitat, els dos ens serveixen per no enfonsar-nos. Els esquís són més pràctics per pujades i baixades. Les raquetes, pel pla. Caminant, normalment entrem en calor, però ara mateix estan baixant molt les temperatures. Així que us explicaré un parell de secretets per mantenir l'escalfor. Per fer muntanya en ple hivern, per exemple, és agafar menjar sempre d'aquest que li costa congelar-se. Jo, per exemple, avui porto dàtils, porto un parell de galatones, una mica de barretes de cereals, i el truc està en agafar el menjar i guardar-lo el més a prop del cos possible. Per què? Perquè el cos està calentó. Aleshores, això aquí, guardat, l'aigua. Si s'engela l'aigua, tenim un problema. Aleshores, com que sempre ens va bé portar mitjons de sobres per si se'ns mullen els peus, pel que sigui, doncs agafarem un mitjó i embolicarem l'aigua. I l'últim truc és pels nostres peus. Sempre acaben xops. Per la neu, per la suor mateixa, els propis peus. Aleshores, el truc està en posar entre la capa de fora i la capa del mitjó una bossa de plàstic. I poso ben col·locat el pouet i així ja no s'embullen els mitjons.
d'Aran està plena de pujades i baixades. Especialment de pujades. M'hauré de posar els esquís. El secret dels secrets de l'esquí de muntanya, a més de que les fixacions són diferents a la resta d'esquí, són les pells de foca. No us penseu que són pells de foca normals. És a dir, no són de l'animal, són sintètiques, són com d'una mena de plàstic. Això s'enganxa a l'esquí, a la base de l'esquí, a la part que rellisca de l'esquí. Aleshores ens permet lliscar quan anem amunt i fa fricció quan anem a baix, de tal manera que no rellisquem quan anem a baix. Agafem l'esquí, les enganxo per una banda i per l'altra van quedant ja col·locades. Més o menys com si fossin cromos. Una ja la tindríem. Ara amb l'altra. L'única pega que diria que tenen els esquís són les voltes maries. Uapa! Que què són les voltes maries? Això que acabo de fer. Quan has de fer un gir, no pots girar i prou. No, no, has de fer com una esquadra i un quartabó. Has de passar un esquí primer i després l'altre. Algo així. Hi ha llops! Ens hem de donar pressa. Els llops sempre han tingut molt mala fama, perquè es menjaven el bestiar. I per això els humans els hi teníem una mica de mania. Dani, vine! Però són una espècie carnívora i han de caçar. I encara que sembli mentida, això és bo per l'equilibri natural. Hauria d'anar cap allà. El meu destí està darrere d'aquella muntanya. Fantàstic. Tot el que es puja s'ha de baixar. Menys mal que ara vaig amb la millor equipació. I trec foques. Ben doblegades, ben plegadetes i a la motxilla. No em convenç el trineu. Si baixo amb el trineu, tinc por de com liar-me amb ell. Creieu que és una bogeria que el deixi anar i ja el recuperaré? Em sembla que m'arrisco. Millor la meva seguretat que la del material. Ànim, sort! Ai, ai, ai! Cali, tu no! Adéu! Fins aquí, els esquís. Cali! Quin fred! Quina passada paret, però! I això com ho pujo? No puc pujar ni amb esquís ni amb raquetes. Hauré de treure els piolets i els grampons. Els grampons són pels peus, per no relliscar. Fan que les nostres botes s'enganxin a la neu dura, al gel... I els piolets, el mateix, però per les mans. Els grampons van amb totes les botes, es posen a mida segons la teva bota i el teu tamany de peu. I tenen les cordetes aquestes que fa que es lligui a la bota. Deixo la motxilla i el trineu aquí aparcats. Vaig a guaitar i a veure qui hi trobo. Vinga, anem, Cali. Vine, vine! Aquesta paret serà difícil de pujar. No estem jugant, ara. Ella aprofita qualsevol moment per jugar. No ho veig clar. Tornaré enrere. Va, Cali, anem. Oh, no. Ah! Ah! Ah!
Menys mal que era neu. Hauré de buscar un altre camí. Ens estem apropant al punt on s'ha detectat l'avaria. Però ara no hem de flaquejar. Ni per la neu, ni per aquesta tempesta. Heu sentit? Són llops! A veure si amb els prismàtics els puc veure. M'encanten, són una passada. És un dels animals més ferotges de tota la muntanya i de tot el bosc. Quasi com l'os. Però que ferotge no vol dir dolent. De fet, d'animals dolents a la natura no n'hi ha. Ara, sempre hem d'anar al tanto, perquè si tenen cries, per exemple, es posen a la defensiva. Si els molestem, potser també. Els hem de deixar fer la seva. M'encantaria quedar-me a veure'ls, però em vaig. Mireu, aquest és el cable de l'avaria. És el cable que he d'anar seguint. Segons el mapa, l'avaria ha d'estar per aquí. Vaig a buscar. A veure, aquí veig una ombra. Mireu! Cali, busca, busca. Però tot aquest cable està sencer. On deu estar l'avaria? Més cap enllà. Aconseguirem encendre les llums d'aquest arbre de Nadal abans de que es faci fosc. Ho tinc! Només li cal un transformador. Ostres! Cinc, quatre, tres, dos, un! Déu-n'hi-do, quina aventura aquesta, eh? Mare meva, neu, fred, raquetes, esquís, de tot! Ara sí que ens hem guanyat un bon àpat de Nadal. Cali, que tu també vols sopa. Espero que passeu un Nadal fantàstic amb la gent que us estimeu. Cali, que em fas petonets? I sobretot, sobretot, us desitjo un bon Nadal i un feliç any nou. O com diem en aranès, bon Nadal, eros en nau. I ara sí... Cali, que t'acabes el meu plat. Doncs res, jo de la olla. I recordeu, aneu pensant quina serà la vostra propera aventura. I ara us deixo l'última decisió per vosaltres. Què faríeu? No. Com és? Sí. Què faríeu per... Com assenyalaríeu? Com assenyalaríeu? Vale. No, espera, espera, que em sortirà. I... acció. Vine cap aquí. Vine cap aquí. I aleshores està feta. Coco. I sabeu com baixaré? Volant. No me'n recordo. Coco, no te'n vagis. No te'n vagis. Cali, vine. Amb aquestes formacions... Ei, ei! Estàs bé? I ens serà superútil per trobar el meteorit, perquè els meteorits tenen molta presència de metalls. Per... no.
M'ha picat una aranya, ja. La millor manera... Cali? Per exemple, he estudiat Història de l'Art, Arqueologia... I per això tenim... M'he equivocat. Porta-la aquí! Ai, que me la trencarà. Aquí! No puc pujar! O sigui, que en sèrio? Això és com un altre món, és una passada. Ah, m'ha picat una aranya, ja.